Bona tarda, soc la Clàudia, soc autora dels projectes Pal de Paller i avui us presentaré dos projectes de cicle mitjà, que són M'he fet gran i Un lloc per viure-hi. Com us explicava una miqueta la Dolors, aquesta és la fotografia final dels projectes que tenim per cicle mitjà, que toquen tots els continguts i competències del cicle. Un lloc per viure-hi i M'he fet gran. Començarem per Un lloc per viure-hi. Un lloc per viure-hi és un projecte que pretén que els alumnes de cicle mitjà coneguin l'entorn urbà a partir de situar la seva escola i la seva casa en un plànol i que prenguin consciència de com l'entorn ha canviat i ha evolucionat al llarg del temps i de quines coses poden fer per millorar-lo. Aleshores, és un projecte adaptat a qualsevol tipus de municipi perquè és un mapa que pot ser o bé del barri o bé del municipi o bé del poble. Aleshores, aquests serien els 4 reptes que hi ha. El primer repte de casa a l'escola consisteix una miqueta en això, en situar en el plànol l'escola i casa seva i fer tot un seguit d'activitats per mesurar la distància que hi ha entre un lloc i l'altre i, bàsicament, per situar-se sobre un plànol. Aleshores, un cop fet això, es passa al següent repte, que seria amb els sentits ben alerta, que vol, d'alguna manera, que els alumnes investiguin a partir d'una sèrie de preguntes tot el que poden trobar al seu voltant. Per exemple, s'investiga el mobiliari urbà a través del sentit de la vista o s'investiguen les olors i les pudors que se senten pel barri. Aleshores, a partir d'aquí es treballen el tema dels contenidors i amb això el tema del reciclatge, és a dir, que va tot una miqueta lligat. Aleshores, en el tercer repte, que és qui fa què, s'agafa aquests continguts que s'han observat en el segon repte i s'investiguen quins són els serveis municipals que els gestionen. I finalment s'acaba amb un repte que es diu de compres pel barri, en el que també investiguen com ha variat la manera de comprar al llarg del temps i es qüestiona una mica els hàbits de compradors que tenim, si són compradors responsables o no responsables. Aleshores, aquí us mostro una miqueta un dels documents que podeu consultar vosaltres com a mestres, que seria la rúbrica. A la rúbrica hi ha les competències que es treballen en tot el projecte, així com la graduació per poder fer l'avaluació posteriorment. I a l'última columna tenim indicada les activitats on es treballa cadascuna de les competències. Aleshores, us mostro algun exemple d'alguna activitat que hem seleccionat. Hi hauria aquesta en què, un cop han investigat on està casa seva i on està l'escola i com es diuen els carrers, en què es fa una mica de presa de consciència de la manca de carrers amb noms de dona que hi ha a les diferents poblacions de Catalunya i aleshores es convida a l'alumnat a investigar carrers amb noms de dona i aleshores el que es fa és un sobre la biografia d'aquestes dones, aleshores s'escriu i es comunica de manera oral. També entra de l'àmbit aprendre la dimensió d'aprenentatge en grup perquè és una activitat que es fa en grup cooperatiu. També incorporem l'àmbit digital perquè la proposta és presentar la biografia a través del Glogster, que és una plataforma digital en forma que permet presentar pòsters digitals. I, per últim, l'àmbit de l'educació en valors, la superació dels prejudicis, situacions de discriminació, per què les dones estan infrarepresentades en el nomenclàtor dels carrers de les poblacions. Després tindríem aquesta altra activitat que consisteix en mesurar la distància que hi ha entre casa seva i l'escola. Aleshores, és una activitat d'una banda d'àmbit matemàtic i de l'altra banda d'àmbit digital perquè aquest comptatge es fa amb una aplicació per mesurar distàncies. Aleshores, es combinen dos àmbits aquí en aquesta activitat. I després també hi ha una proposta d'ampliació per presentar en un Google Maps totes aquestes cases dels alumnes i l'escola i aleshores que ells puguin interpretar quin alumne viu més a prop o més lluny de l'escola. Aquí tenim una altra activitat que aquesta forma part del repte de compres barri, que és
ens fa pensar una mica en aquests hàbits de consum que comentàvem, de si comprem en botigues petites, en botigues grans, en mercats, i aleshores la proposta per a aquesta activitat és un joc de rol en el que els alumnes fan de peixater i comprador, peixatera i compradora, i aleshores han d'escenificar un diàleg que es podria donar en un mercat, diguéssim. I aleshores la dimensió ciutadana és per aquest factor de consum responsable, diguéssim. I per últim tindríem aquesta, que seguim el tema del consum responsable, parlem de les compres a granel, d'altres maneres de comprar, una cosa que avui en dia està una altra vegada a l'ordre del dia, i en aquest cas es tracta de llegir les instruccions de construcció de la balança i de fer una balança. I aleshores la dimensió que està damunt actual és per veure una mica les diferències, la competència 4 en la que es veuen les diferències al llarg del temps d'un element en concret, en aquest cas el tipus de compra i la balança. Aleshores, passem ja a explicar la capsa M'he fet gran. Aquesta capsa parteix de la història personal de cada alumne per analitzar l'any en què van néixer, quines coses passaven des de diferents àmbits, des de la cultura, des de l'esport, i una mica veure que és molt probable que tots haguem nascut en llocs diferents, però tots som iguals. Aleshores, també, com us comentava, parteix de l'autobiografia i aleshores fa una projecció de què seré d'aquí 6 anys i què seré quan en tingui 20. El què i quan celebrem es parla d'això, d'alguna biografia, d'alguna persona que hagués nascut en el mateix dia que va néixer cada alumne. Aleshores, quins canvis més grans segueix buscant informació de notícies esportives de l'any en què van néixer, quines coses passaven a nivell esportiu. Després hi ha un repte que parla dels drets dels infants, i després hi ha el Creixo i canvio a tot drap, que són una mica els canvis físics que es produeixen en l'alumnat, i es treballa una miqueta, en aquest cas, l'aparell digestiu per parlar dels canvis físics que es donen en els alumnes. En aquest cas, us hem posat la mostra del document Orientacions. Aquí és on teniu explicat com es desenvolupa cada sessió. Bé, aquí, per exemple, en aquest exemple que us hem triat aquí, és per començar, els alumnes han de fer una línia del temps, tenint en compte aquests moments de la seva vida. Deixes de mamar, comences a menjar sòlid, i aleshores una mica per posar-ho en context i en comparació amb la resta de companys. Aquest altre exemple que us hem posat es tracta de buscar notícies d'aquests 4 àmbits que es van produir en l'any en què van néixer, i aleshores, bé, des de l'àmbit lingüístic hi caben aquestes 3 dimensions, perquè primer s'ha de llegir la notícia, s'ha de resumir la notícia i s'ha d'explicar a la resta de companys. I d'altra banda, com que s'ha de fer la cerca a través de Hemeroteca Digital, també trobem aquí dins la competència digital. Disculpeu. I per últim, hem seleccionat aquesta activitat que parla d'educació en valors, que és un text sobre un alumne amb una baixa autoestima perquè no creia en les capacitats físiques, i aleshores el que es procura és, a partir d'aquest text i d'aquesta activitat, es treballa el tema de l'educació en valors. També es treballa molt el tema dels estereotips, de quines coses podem fer o no podem fer depenent de la nostra complexitat física, diguéssim. I bé, ja per últim, us mostro un parell d'exemples de material que trobareu dins la capsa. Aquest, per exemple, en el d'Un lloc per viure-hi, hi ha un joc amb unes senyals de trànsit que podeu trobar aquí. I aleshores, bé, és un joc en el que es fa
Bé, es fan aquestes dues rondes que podeu veure aquí i tot això és material que trobareu a la capsa. I de l'aparell de la capsa M'he fet gran doncs teniu un pòster de l'aparell digestiu, com podeu veure aquí, i aleshores unes targetes amb els noms de les parts i unes altres targetes per fer un altre joc. I fins aquí. Moltes gràcies per la vostra atenció. Esperem que podeu gaudir del material ben aviat.